Bonjour, monsieur. Bonjour. Els andorrans van entendre que calia adaptar-se als grans canvis que vivia el món i també a França. Són les següents. Visquin els comprínxets i visca Andorra. Fa 21 anys, l'aprovació de la Constitució va ser un bon exemple d'aquesta evolució. De crisi. Il y a des catégories qui pensent qu'elles sont mises en cause. Alors il faut expliquer, expliquer encore, permettre de dire des mots pour que des choix soient établis par les citoyens. La construction de la communauté internationale. Oui, pleinement l'indépendance de l'Europe. À la maison des Vallées, mais aussi lié libre i circular que els andorrans ens hem esforçat sempre a mantenir. Alguns podrien... anar reculant, no? Oui, c'est plutôt cool. C'est bon. Merci. Bon cap. La justícia. Perquè m'agrada la política, m'agradaria veure, tornar a veure el copríncep. Serà un bon emblema per l'Andorra perquè és important que vingui i representarà molt. I solament tenim una, bueno, una oportunitat per veure. No és que s'hagin passat, el que crec és que s'han passat de seguretat i tot això, perquè tampoc és que sigui tan important. Farem tots pinya perquè aquest senyor hagi estat molt content d'aquest petit país. Molt bé.